Vet aquí, una vegada, en un calorós matí d'estiu, una colla de mestres molt valentes que estiuejaven en ella van decidir d'emprendre un llarg viatge travessant mars i oceans per viure a vegades noves aventures. I així va ser com, després de molts dies i moltes nits, van arribar a una petita illa al bell mig de l'oceà Pacífic, que en deien Hawaii. Semblaven realment un paradís, amb les seves platges d'aigües color turquesa, sorra blanca i palmeres que dansaven al compàs de la suau brisa marina. Sense gens de por, van decidir baixar del vaixell i explorar terra endins per trobar un indret on passar el dia. Caminant per un corriol entremig de l'espessa vegetació tropical, van arribar a una clariana on es podia veure no gaire lluny un petit volcà. Encuriosides, van enfilar camí amunt. Quina va ser la seva sorpresa quan van arribar allà dalt. Al bell mig del cràter hi van trobar un cercle màgic fet amb flors de colors i uns objectes de fusta molt estranys. Es van guarnir amb les flors i van agafar els objectes amb molta cura. Els van observar per totes bandes. Els van fregar suaument, notant el seu caràcter. I fins i tot els van ensumar per aquell forat que treien a la panxa. De sobte a algú se li va escapar un so. I tots van voler provar-ho també. Divertides amb tots aquells sons, no s'havien adonat que una dona de pell bruna i mirada amable els observava. Es deia Lili i portava un collaret de flors al pell i una diadema preciosa al cabell.
a l'illa de Hawaii. Veig que heu descobert el nostre instrument més preuat. L'ukulele, o ukelele, que per la manera com el toquem, saltirant de corda en corda, és el nostre idioma, vol dir puça saltarina. Fa molts anys van arribar a Hawaii uns mariners portuguesos que tocaven el cavaquinho. Com s'hi van quedar a viure i eren bons fusters, van construir uns altres instruments molt semblants amb les fustes de l'illa. I així va ser com va néixer el petit ukelele! Després d'explicar-los aquella història, l'Eli va començar a rassejar suaument les cordes, fent petits cercles, com si fossin les onades del mar. Tota la corda va imitar i de sobte, com si la màgia d'aquell so s'hagués despertat, algú de les profunditats del mar van quedar esquisats sentint unes veus tan boniques. Eren les sirenes que entonaven d'aquella melodia.
del viatge. Aloha! La colla de l'Encat va continuar la seva aventura. I al cap d'uns dies van arribar als Estats Units. Allà van conèixer una banda que estava tocant una cançó inspirada en el desert d'Arizona i feien servir un instrument amb la panxa rodona, com el banjo. Era el banjo-belly. Després d'aquella visita als Estats Units, la colla va continuar el seu viatge amb coratge i valentia. Aquest cop, cap a Mèxic. Els carrers estaven de festa i els mariachis cantaven, tocaven i ballaven a ritme de sones i ritmes llatins.
seu pas per Llatinoamèrica, la colla de l'Encat va continuar el seu llarg viatge ara travessant l'oceà Atlàntic de camí cap a Europa. Mentre la lluna ballava l'aigua, s'aplegaven cada nit a coberta per cantar sense por que tot aniria bé i ja res no les podia aturar. Després de travessar l'oceà, van decidir fer una parada al Regne Unit per impregnar-se de la música de grups que han marcat la història del pop i del rock. I és que estaven descobrint que amb l'ukelele podien tocar tots els gèneres musicals que s'imaginessin. 1, 2, 3, amb l'alegria d'haver compartit tanta música plegades, la colla de l'Encat va decidir de tornar ja cap a la seva terra ferma, a ritme de rumba catalana i cap dins.
Després d'aquella aventura que els havia regalat tantes emocions i aprenentatges, van voler compartir tot allò que havien viscut celebrant una gran festa a la plaça de Sant Joan. Diuen que la colla de l'Encat mai no va deixar de cantar sense parar i que els seus ukeleles els van acompanyar per sempre.